I hi ha una sensació curiosa, oi? La de sentir-se connectat a les persones que estimem, fins i tot quan són lluny. És com si hi hagués, no sé, un fil que ens uneix. Doncs bé, avui explorarem precisament aquesta idea a través d'una història meravellosa, la de l'obra de teatre El fil invisible de l'amor. Vinga, comencem. I qui diu això és la Sandra, la nostra protagonista. Amb aquesta frase, tan senzilla però tan profunda, ja ens posa sobre la taula la idea central de tota la història. Un fil que no es pot veure, però que es pot sentir amb el cor. És la metàfora perfecta, la veritat, de les connexions que ens uneixen. I qui és aquesta Sandra? Doncs imagineu-vos una nena amb un superpoder molt i molt especial. De fet, porta al canell un fil de llana, un simple fil, que en realitat simbolitza la seva capacitat brutal per sentir el que senten els altres. És bàsicament l'empatia convertida en personatge. Llavors, com funciona exactament aquest superpoder? A veure, no és que sigui màgia, És més aviat una metàfora visual, però potentíssima. Quan algú està content, la Sandra sent que el seu fil, tira cap amunt, lleger. Però, si algú està trist, llavors el fil comença a pesar. I molt. És una manera genial d'ensenyar que al final el superpoder més gran que podem tenir no és ni volar ni tenir una força sobrehumana. No, és estimar, és connectar. Però clar, la Sandra no està sola en aquesta aventura. Com tots els bons superherois, té un equip. En el seu cas, dos amics que són la nit i el dia, i que representen dues maneres molt diferents, però igual de vàlides, de donar suport i d'estimar. I aquí els tenim, l'equipàs de la Sandra. Per una banda, Perimon Super Potato. Ell és pura energia, un cicló, amb la seva capa i tot. Per a ell, ajudar vol dir actuar, i actuar ràpid, ser ràpids com un raig, com diu ell. I a l'altra banda, la calma, la Mare Gru. Ella té una altra filosofia i ens diu una cosa molt sàvia. A vegades, ajudar és quedar-se quiet, escoltar. Ja ho veieu, no? L'acció contra la paciència. Són com el yin i el yang de l'amistat. I és precisament la Mare Gru qui ens regala un dels conceptes més bonics de tota l'obra, fer lloc. Això va molt més enllà de fer espai en un banc, Es tracta de fer espai al cor. És un acte de generositat emocional pura, d'acceptar que cada persona és diferent i que tothom mereix el seu espai per sentir-se acompanyat, sense judicis. Però què passa? Doncs que, fins i tot els fils més forts, els que estan fets amb l'amor més pur, de vegades s'enreden. I quan les emocions es disparen i la comunicació falla, és quan arriba el conflicte, quan arriba la tempesta, el nus. Aquesta pregunta és la clau de tot. És el que li passa a la Pepita, una altra de les protagonistes. Aquesta sensació, la de no ser vist, la de sentir que no compten amb tu, és segurament una de les coses que més mal fan en qualsevol relació. Aquesta frase que li diu la Pepita a la Sandra és demolidora, perquè captura a la perfecció com se sent. No és que la Sandra sigui dolenta ni de bon tros, però la seva energia, la seva manera de liderar, sense voler-lo, deixa la Pepita en un segon pla. La deixa a l'ombra, la fa sentir invisible. Aquí tenim el nucli del conflicte, un malentès. La Sandra va amb tota la bona intenció del món, però no s'adona de l'efecte que té sobre la Pepita. I la Pepita reacciona amb ràbia. Però compte, aquesta ràbia, aquest enuic, en el fons és una altra cosa. És un crit d'ajuda. És la por a no ser important per als seus amics. I un altre cop apareix la Mare Gru per posar-li llum amb la seva saviesa. Aquesta frase és brutal. El que ens diu és que no hem de tenir por del conflicte. Les emocions forces són com una tempestat. Necessiten descarregar, necessiten ploure, per poder netejar el cel. Si evitem la pluja, els núvols es queden allà per sempre. I després de la tempesta, què ve? Doncs ve la calma. Però no arriba sola, S'ha de treballar. I en aquesta part de la història, els personatges ens ensenyen quines són les eines per desfer aquests nusos que es formen a les amistats. Aquests passos són, or pur per a la vida. Primer, apropar-se amb calma, sense anar a l'atac. Segon, i aquest és crucial, de veritat, escoltar per entendre. No per preparar la nostra resposta, no, per entendre de veritat què li passa a l'altre. Tercer, parlar des del cor, amb sinceritat. I finalment, demanar perdó i, molt important, saber acceptar-lo. És un canvi de xip total, No es tracta de qui té raó, sinó de com ho arreglem. Aquest punt ho resumeix tot a la perfecció. L'actitud de la Sandra canvia radicalment. Ja no es tracta de defensar-se o de justificar-se. Es tracta de comprendre com se sent la seva amiga. L'objectiu ja no és guanyar una discussió, sinó retrobar la connexió, retrobar-se amb ella. I aquí tenim el moment màgic, el cor de la reconciliació. La Sandra admet el seu error amb una humilitat total.
Anava tan ràpid que m'he oblidat de tu. I la Pepita, per la seva banda, s'obre i mostra la seva vulnerabilitat. Jo només volia que em veiessis. És en aquest moment, amb aquesta honestedat, que el nus comença a desfer-se. És la conversa que ho cura tot. Bé, doncs arribem ja al final d'aquest viatge, a la gran conclusió. Què hem après, doncs, d'aquesta història, d'aquest fil invisible que ens uneix a tots i a totes? Si haguéssim de fer un resum, aquests serien els titulars. Primer, l'empatia no és una debilitat, és un superpoder. Segon, escoltar de veritat és tan important o més que actuar. Tercer, ser vulnerable no ens fa febles, al contrari, ens fa humans i ens connecta. Quart, parlar des del cor té la força per desfer qualsevol nus. I cinquè, i potser el més important, l'amor i l'amistat s'han de cuidar, i es cuiden fent lloc als altres. I aquesta és la paradoxa més bonica de totes. Quan un conflicte es resol bé, les coses no tornen a ser com abans. No, són millors. El fil que uneix els personatges no només es repara, sinó que es fa més fort, més gruixut i acaba connectant a tothom. El grup sencer surt enfortit. I tanquem amb aquesta reflexió. Després d'haver vist aquesta història, potser és un bon moment per aturar-nos un segon i pensar els nostres propis fils invisibles, en aquelles persones que ens sostenen, que ens fan sentir que no som invisibles, que ens fan sentir estimats i estimades. Aquí és connectar amb el nostre fil, avui. I és important saber que tota aquesta meravella que hem explorat avui surt d'aquesta fantàstica peça de teatre, El fill invisible de l'amor, creada per la companyia L'Horta Teatre. És una eina increïble per ensenyar a petits i grans la importància de cuidar les nostres connexions. Una autèntica joia, de veritat.